Estadística. Taula de freqüències. Una sèrie de dades estadístiques es poden representar a una taula. L'anomenarem taula de freqüències. La freqüència absoluta. La freqüència absoluta és la quantitat de persones que han escollit cadascuna de les respostes. Exemple, hem preguntat a una mostra de 10 alumnes de la classe quants germans tenen. Les respostes han sigut 3, 1, 0, 1, 3, 1, 1, 2, 0 i 3. Calculem quantes vegades apareix cada nombre. El 0 surt 2 vegades. El 1 surt 4 vegades. El 2 surt 1 vegada. El 3 surt 3 vegades. La freqüència relativa. La freqüència relativa és la quantitat de persones que han escollit cadascuna de les respostes en relació amb el total. Es pot expressar en forma de fracció irreductible o decimal. Exemple, hem preguntat a una mostra de 10 alumnes de la classe quants germans tenen. Les respostes han sigut 3, 1, 0, 1, 3, 1, 1, 2, 0 i 3. Com ja sabem quanta gent ha contestat cada resposta, calculem quanta gent ha contestat en total. 2 més 4 més 1 més 3 és igual a 10. El 0 surt 2 de 10 és igual a 2 partit per 10 1 partit per 5 és igual a 0,20. L'1 surt 4 de 10 és igual a 4 partit per 10 2 partit per 5 és igual a 0,40. El 2 surt 1 de 10 és igual a 1 partit per 10 0,10. El 3 surt 3 de 10 és igual a 3 partit per 10 0,30. El percentatge. El percentatge servirà per mostrar els resultats en forma de tant per cent, més habitual que una fracció de denominadors diferents. Exemple, hem preguntat a una mostra de 10 alumnes de la classe quants germans tenen. Les respostes han sigut 3, 1, 0, 1, 3, 1, 1, 2, 0 i 3. Com ja sabem la freqüència relativa, només l'hem de multiplicar per 100. El 0 té una freqüència relativa de 0,20% és igual a 20%. El 1 té una freqüència relativa de 0,40% és igual a 40%. El 2 té una freqüència relativa de 0,10% és igual a 10%. El 3 té una freqüència relativa de 0,30% és igual a 30%. Angle del sector. Una altra bona forma de mostrar les relacions és una gràfica de sectors. Com una circumferència té 360, calculem el tant per cent de 360 per saber quants graus tindrà cada sector. Amb un transportador els podrem mesurar. Exemple, hem preguntat a una mostra de 10 alumnes de la classe quants germans tenen. Les respostes han sigut 3, 1, 0, 1, 3, 1, 1, 2, 0 i 3. A partir del percentatge. El 0 tindrà un angle de 20% de 360 és igual a 72. L'1 tindrà un angle de 40% de 360 és igual a 144. El 2 tindrà un angle de 10% de 360 és igual a 36. El 3 tindrà un angle de 30% de 360 és igual a 108. Particularitats. Si sumem les freqüències relatives en forma de fracció, el total donarà una fracció unitària, numerador-denominador. Si sumem els decimals, donarà aproximadament 1, pot no ser exacte perquè es poden perdre decimals. Si sumem els percentatges, ha de donar aproximadament 100%, pot no ser exacte perquè es poden perdre decimals. Si sumem els angles de sector, han de donar 360, pot no ser exacte perquè es poden perdre decimals.